Els 50 anys de vida del barri de Can Gili de Granollers es poden veure en aquestes fotografies. Des de la construcció dels primers edificis fins a l'adequació de la masia com a centre cívic o el gran número de partits jugats al camp del Finsove. Unes imatges que serveixen per fer balanç de com ha evolucionat el barri i dels actes que l'han convertit en el que són, com ara la manifestació que es va fer perquè es construís la tan demanada escola. Una part molt important que va fer molta labor a aquest barri va ser que van fer una manifestació i van parar els cotxes a la carretera i tot, sí, per estava. Poder demanar que fessin una escola a dalt. I bueno, una escola aquí al barri, perquè en aquí n'hi ha molta gent, vivia molta gent, no? I llavors ho van aconseguir i gràcies a això tenim una escola. Aquest divendres el centre cívic estava ple d'activitats, com aquests assajos de ball o la preparació de la decoració nadalenca. Els veïns acaben de finalitzar un any d'activitats per commemorar els primers 50 anys de vida del barri. 12 mesos en què han fet de tot, des de comparses de carnestoltes fins a un lip-dap, la festa del barri, un partit d'exjugadors del Finsove, un acte intercultural o un homenatge a l'escola. La idea la va tindre una noia que és de l'associació de veïns, la Trini, que és la tesorera, i se li va ocórrer que podien fer alguna cosa diferent per celebrar que aquest barri ja tenia 50 anys i el que havia canviat de quan va començar a ara. I llavors es van juntar un grup de veïns i de veïnes, van fer una comissió de festes i van anar proposant a veure què es podia fer per celebrar d'una forma diferent i fer participar tot el barri d'aquest 50 aniversari. Mentre es preparen per les festes de Nadal, els veïns ja pensen en com celebrar els segons 50 anys del barri.